El transport públic d'Eivissa està encarat al turisme en major proporció que cap als residents. Aquesta és una de les conclusions i punt a millorar que s'extreu de la diagnosi sobre el transport regular de viatgers encarregat pel Consell de l'Illa. I és que les línies redueixen de 49 a 26 d'estiu a hivern. L'estudi també aconsella coordinar horaris per evitar coincidències de rutes, potenciar trams nocturns o augmentar la connectivitat amb l'hospital, el port i l'aeroport. A més, inclou canviar la flota d'autobusos i unificar la imatge dels vehicles. La major connectivitat que hi ha en estiu dona servei als turistes d'una manera molt més intensa, encara que sigui petita, perquè també sabem que hi ha molts de cotxes de lloguer, però cobreix les necessitats del turista en major proporció que no cobreix les necessitats del resident, no?